Parla valencià. La nostra escola. Parla valencià. La nostra escola. La nostra escola. Parla valencià. Bé, avui va renovar la junta directiva i 3 membres de l'AMPA de l'Herrero formen part de la nova junta directiva. I des d'allí farem força perquè l'escola pública siga de tots i de totes. I com tots els dies, sí, recordem que no ens hauríem oblidat que avui s'acompanya la plataforma en defensa de la sanitat pública. I el PSPB del País Valencià. Vinga, pues com tots els dies, avui la xulada a la nostra consellera favorita. Ara puc petar? Sí.